Tenim aquesta taula i tenim que completar-la. Ens diu el primer pas, tinc que completar-la. Aleshores tinc així, 4 per 4 són 16, 4 per 5, 20, 4 per 6, 24, 4 per 7, 28 i 4 per 8, 32. 5 per 4, 20, 5 per 6, 30, 5 per 7, 35 i 5 per 8, 40. 6 per 4, 24, 6 per 5, 30, 6 per 6, 36, 42 i 6 per 8, 48. 7 per 4, 28, 7 per 5, 35, 7 per 6, 42, 7 per 7, 49 i seguim en la següent. 8 per 4, 32, 8 per 5, 40, 8 per 6, 48, 8 per 7, 56 i 8 per 8, 64. Ja la tenim completada. Ara me diu, descriu el patró de la columna 6. Què era la columna? La columna és la que va en vertical. Columna. Sempre la que va en vertical. És com els pilars de casa. Els pilars sempre en vertical. És una columna. Aleshores tinc que descriure el patró. Per a descriure un patró sempre tenim que dir comença per quan? Per 24. Vale? I què es mos suma? Què suma? I suma, si jo em fixe, estic en la taula del 6. Com estic en la taula del 6, quan sumarà? Suma 6. Així sempre tenim que descriure els patrons. Val? I ara ens diu, quina fila, el punt 3 seria, quina fila és igual a la 7. Quina fila és igual a la columna, columna 7. Aleshores, si a mi me pregunten quina fila és igual a la columna 7, jo tinc que anar a veure la columna 7. Me dius 7, 28, 35, 42, 49, 56. Vaig a buscar la fila. La fila què és? El que va en horitzontal. Fila. Busque la fila. Quina és igual que la 7? Pues la columna 7 és igual a la fila 7 perquè tenen els mateixos nombres. Aleshores és igual la fila 7 és igual que la columna 7. Val? Ara us dic, mira o busca dos productes iguals. Anem a buscar dos productes iguals, dos que tinguen el mateix resultat. Vaig a buscar, mireu, així tinc un 30 i tinc un 30. I ara jo tinc que pensar i tinc que justificar certes coses. Per què em dona 30? Per què? Perquè és el mateix nombre. Jo vaig a ficar les multiplicacions. Tinc la fila 5, sempre comencem per la fila 5, per 6, per la columna 6, em dona 30. Ara anem a veure. Anem a veure esta. La fila 6 per la columna 5 em dona 30. I per què és el mateix?
Per què és el mateix, aquests dos nombres? Per què? Per què em dona el mateix resultat? Perquè són els mateixos nombres. I perquè la multiplicació té la propietat commutativa, dona igual que fique 5 per 6 que 6 per 5. Aleshores, dona igual perquè són els mateixos nombres.